sí amb un no. Un balcó, I aquí tenim l'himne. un crit d'amor, tot fent un capgirell. I la idea de fer la biblioplatja? Doncs la biblioplatja el que vol és que la gent que vingui a passar una estona a la platja o a passejar per aquest passeig d'aquí doncs, tingui un punt de lectura on llegir el diari, on llegir una revista i on passar una bona estona doncs, a la fresca. Quants anys fa que la feu? Doncs no et sabria dir concretament quants. El que sí que et puc dir és que fa bastants, deuen ser, jo calculo que al voltant de 7, 8, 10 anys, i el que sí que et puc dir és que sé que és de les primeres, si no la primera de Catalunya. Així que té bastanta història. Quins dies i quins horaris feu a la biblioplatja? Doncs l'horari normal és de 10 del matí a 1:30 del migdia i llavors de 5:30 a 8. Tenim tancat tot el diumenge, el dissabte a la tarda i el dilluns al matí. I si algun dia doncs, és una festa del poble, com per exemple el Sant Roc, doncs no s'obre. Quants ordinadors teniu a la biblioplatja? Tenim 2 ordinadors que funcionen amb el sistema operatiu Windows XP i que els pots fer servir doncs, per connectar-te a internet, per fer un treball, per fer el que faci falta. El wifi, què teniu fins a on arribar? El wifi, l'antena està aquí, hi ha una finestra, aquí tenim l'antena del wifi i té un abast aproximat de 150-200 metres. Així que si una persona està assentada a la platja allà a la sorra, pot connectar-se amb el wifi i segurament doncs, arriba fins al final de la plaça de les Palmeres i el Passeig de Mar. Quants llibres teniu de préstec, més o menys? Per préstec tenim diferents tipus de llibres. Tenim llibres infantils per diferents edats, tenim còmics per adults, tenim novel·la juvenil, tenim novel·la estrangera i tenim novel·la. En total devem tenir, em sembla que són 200 i escaig novel·les, deuen rondar els 150-170 llibres infantils, 75 còmics i 15 novel·les estrangeres i la juvenil em sembla que eren 60. Quants dies deixeu els llibres? En total són 3 setmanes. És agafar, venir aquí, et fem el préstec i tens les 3 setmanes, és el dia que l'has demanat. Fins quin dia esteu obert? Fins l'últim dia d'agost, fins al 31, que cauen dilluns, si no m'equivoco. Quines activitats feu i per a quines edats? Doncs en fem moltes. Aquest és el programa de les activitats i en tenim de diverses. Per exemple, cada dijous fem un conte per nens petits. Llavors és un conte que normalment hi ha la part d'explicar el conte i la part de fer un taller. I el que s'ha fet en el taller us ho podeu emportar a casa. També tenim cada dimecres a la nit contes per adults, que són uns contes que es fan a les 10 de la nit i que estan destinats doncs, als pares, a gent més gran. També tenim els vespres digitals, que són unes xerrades que es fan sobre tecnologia, sobre internet i sobre diferents temes que tracten doncs, això, la informàtica i els avenços digitals. I es fan els divendres a les 7:30. Llavors també tenim, per exemple, com cada any, les demostracions de cuina, que ja n'hem fet una i ara en queda una, que si no és el dilluns que ve. També tenim un taller d'estels, que es farà un dissabte d'aquí poc. També hem fet, la tira, cuines per nens petits, que s'han fet 2 tallers, un es va fent aquí, l'altre es va fent al Parc de Lourdes. I també doncs, relacionat amb els contes per gent gran que us he dit, hi ha unes sortides que es fan amb golondrina i que mentre se surt amb golondrina s'explica el conte. I em sembla que no ens en deixem cap. No. Què és que la gent demana més? El que la gent més demana és doncs, els diaris i les revistes, perquè és una mica... Costa una mica venir aquí i posar-s'hi a llegir una novel·la. És doncs, molt pesat llegir-se una novel·la aquí, llavors què fan? Se l'emporten a casa. Però el que surt més cada dia són els diaris, la premsa diària i les revistes.
Qui va amb més freqüència, els nens i nenes o les dones i homes? Doncs hi ha una mica de tot, i sobretot depèn molt de l'activitat. Quan hi ha contes per nens tenim la tira de nens, que es pot arribar doncs, a 70 o 80 nens corrent per aquí. Però, com podeu veure, el dia a dia és doncs, gent gran que ha sortit a passejar i ve a llegir el diari. Per acabar, ens podries recomanar un llibre? Un llibre? Doncs jo el que us puc recomanar és, ara a l'estiu doncs, es fa una mica pesat llegir-se una novel·la tota sencera, és una mica pesadot, però jo crec que està molt bé doncs, l'oferta de còmics. Els còmics, sobretot, i també hi ha el còmic japonès, el manga, és molt interessant. I a dins, clar, depèn de si us agrada més d'acció, de novel·la romàntica, de còmic romàntic, en tenim la tira dins perquè trieu i remeneu. Moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista. De res, a vosaltres. Ah,